Hola, soc la Carla Álvarez, soc la responsable de programes públics de la Fundació TIC Salut Social. Catalunya, en el marc d'impulsar la transformació digital al sector públic de salut i d'empoderar el ciutadà, ha inclòs una funcionalitat nova a l'aplicació de La meva salut que es diu el botó blau. El botó blau permet al ciutadà descarregar les seves dades de salut d'una manera estructurada en forma de l'International Patient Summary. Dins d'aquest context, la Fundació TIC Salut, en representació del Departament de Salut de Catalunya, participa al projecte europeu ECSHARE. ECSHARE és un projecte que ens servirà per fer un evolutiu del Blue Button, que s'anomenarà Yellow Button o botó ECSHARE, que ens ajudarà a millorar les funcionalitats que actualment tenim a disposició del ciutadà català. L'ECSHARE Button el que ens permetrà és fer un pilot on podrem testejar el Cross-Border Data Exchange amb altres regions europees, podrem fer un intercanvi d'informació amb el sector privat i podrem extendre les variables que actualment inclou l'International Patient Summary, de manera que la informació que tindrà el ciutadà al seu abast serà més completa. A més, el projecte ECSHARE ens ajudarà a complir amb alguns dels objectius que estan marcats al European Health Data Space, com per exemple l'empoderament del ciutadà europeu per la portabilitat de les seves dades.